L'Aivi s'ha arrodonit la jornada de segona B per als nostres amb una inesperada golejada contra el Marbella. Els malaguenys s'han pogut avançar just en començar, però la punteria, allò que tantes vegades ha fallat a l'equip, avui l'ha posat la UD, minut 6, i qui si no, Sergio Cirio, com se l'ha trobat a faltar? Obria la llauna. Justo le había hablado con Candela, que me buscara ahí al espacio cuando tuviera la ocasión, y ha sido la primera jugada y ha salido perfecto. Només dos minuts després ha començat l'exhibició de Rodado, substitut de Marco Borriello a l'11. El mallorquí posa la punta de la bota per pujar el 2-0 al marcador. La UD, desfermada, ha pogut marcar el 3-0 en aquest travesser de Iosu i en aquesta altra jugada claríssima que Cirio desaprofita. Però al segon temps el partit ha continuat trencat i en l'intercanvi de cops ha estat l'Eivissa l'equip que ha noquejat el rival. Atenció a la maniobra de Rodado pel 3-0. Golàs de l'ex del Mallorca. Ja amb el Marbella cercant la porteria desesperadament, l'Eivissa ha tingut contres clares i en una d'elles Javi Serra, màxim golejador de l'equip amb 3 dianes, ha fet el quart. Matinal rodona per a Palop, que ha donat també uns minuts per debutar a Armenteros. La UD, que ha fet més gols avui que en tota la Lliga, agafa aire i abandona la zona de descens. Hoy hemos decidido por cambiar de sistema, por cambiar en alguna situación de algún jugador, algún puesto, y también pues, bueno, algún cambio en el 11, ¿no? Al final, pues bueno, contentos porque ha salido bien. Bueno, no nos entraban, no nos han entrado, pero sí que era necesario sacar esa identidad otra vez del equipo, de competir, de cualquier partido, saber que puede ganar a cualquiera, estar concentraditos y así lo hemos hecho.